Sant Esteve de Palautordera ha celebrat un ple ordinari dos dies més tard del tràgic accident d'avió estavellat als Alps francesos. Entre les víctimes hi ha una veïna d'aquesta localitat, Laura Altimira Barri, que viatjava a l'avió per motius laborals. L'alcalde ha dedicat unes paraules en senyal de dol a les famílies afectades per la tragèdia i especialment a la d'aquesta jove de 31 anys. Expressar el condol en nom de tot l'Ajuntament per totes les víctimes d'aquest accident, especialment per la Laura, filla d'en Ramon i de Rosa Maria, veïna del nostre poble. Tot seguit s'ha fet un minut de silenci. La Laura Altimira Barri va néixer a Sant Esteve de Palautordera, vivien aquí i els seus pares doncs, viuen aquí i per tant és la que tenim, la que sentim més propera, però evidentment l'expressió de condol és per tots, perquè imagina't, ha sigut un accident molt gros i que ja ha perdut la vida, a més molta gent jove i molta gent dinàmica i molta gent que anava doncs, per feina i que, com tot, els accidents quan passen són sempre molt fatídics. La senyera de la façana de l'Ajuntament uneix a mig pal.